Hablar de voluntariado o de militancia es a menudo una línea fina, y en este caso aún más. Si bien el voluntariado LGTB tiene un carácter muy ideológico, la lucha por los derechos colectivos toma este matiz en el proceso hacia la soberanía en que Cataluña se ve inmersa. El 2012 un grup de, de socis de l'assemblea van decidir ajuntar-se perquè no hi havia cap sectorial del col·lectiu LGTB i van decidir crear-ne ells una perquè si volem una república catalana com a mínim que els nostres drets estiguin reconeguts i algú hauria de treballar en això. La lucha por los derechos LGTB en un movimiento cívico y político muy definido y con un objetivo tan claro no siempre ha sido visible y este ha sido el gran objetivo de este voluntariado. Como voluntarios en muchas cosas, amb... los objetivos son obviamente que reconozcan nuestros derechos a una Cataluña independiente y a par, visibilizar también el independentismo dentro mica, del colectivo LGTB. ¿no? perquè ens hem trobat que bueno, la llengua majoritària que ens trobem nosaltres mateixos quan anem a llocs d'ambient o festes d'ambient és el castellà i trobem molt poca presència també de eh, sí molt d'activisme LGTB però poc destinat a la política en concret del que s'està fent no? al, al territori. Nosaltres el, el, el col·lectiu LGBTI doncs som un col·lectiu que per definició sempre hem estat molt doncs, que ens agrada molt la festa i hi ha bastanta part del col·lectiu que, que li agrada la festa, també li agrada doncs, anar a la platja i tal, no? i hem fet algunes accions encarades en aquest aspecte, no, no només tenir una parada no? de, de dir, doncs ens anem a la platja, repartim flyers, seiem, seiem allà amb la gent, prenem una cerveseta, parlem amb la gent i tal, i bueno, veure si així, mica en mica, doncs, la gent se'n vantaran. Perquè hi ha moltíssima gent dins del col·lectiu que no li interessa la, la política i sobretot no li interessa la, po la política catalana. I per nosaltres és molt important que se n'adonin de la importància que té. Este voluntariado político, tal como lo definen, quiere mostrar y visibilizar en ambos sentidos, hacia la sociedad y hacia el colectivo, pero también desde el colectivo hacia la propia organización, sin renunciar a lo lúdico. Em a apuntar a la Asamblea porque yo tenía aquel com que era muy bonic y que quería compartir con la resta de la sociedad. Y para mí, aquel com era la independencia, que creía que podía ser muy beneficioso para la resta de la sociedad y que calia que molta gent que potser no sap quins són els seus beneficis calia informar-se'n. A partir d'aquí, això va ser el que em va portar a apuntar-me a l'assemblea. I em vaig apuntar a la, a la sectorial de gais i lesbianes i, bueno, doncs, vaig arribar i vaig començar a dir, bueno, hem de fer més coses, més coses, vaig... estava superemocionat. T he fet voluntariat de temes socials, no? Eh, a part tinc una associació muntada també, i bueno, soc, soc la social i treballo al camp i és el que he fet, no? però quan vaig recuperar diguem-ne la fe en la política eh, vaig dir fem alguna cosa i em vaig fer soci a l'assemblea, vaig veure la sectorial i vaig dir anem cap allà a veure si necessiten gent. I en el moment en què jo vaig muntar necessitaven gent. Y en Bachelet, <laughs> excepto lo de la feina. Uno de los retos más importantes que han vivido han sido las movilizaciones ciudadanas que se han puesto en marcha, a las que requería de gran organización y donde la visibilidad tenía el objetivo de la plena normalización del hecho LGTB en la sociedad catalana. El nostre col·lectiu va estar a, a l'eix de la igualtat, vale? que era l'eix lila, i dins d'aquest eix, doncs, com hem dit, vam dir, ostres, com és el col·lectiu LGBTI, què és el que li agrada al col·lectiu LGBTI, No és un col·lectiu, és un col·lectiu fiestero, que li agraden riure-se'n de tot, sobretot del mateix col·lectiu, no? Ha agafat moltes de les paraules jo que sé, maricó, no, totes aquestes paraules així més xungues, bollera o el que sigui, les hem adaptat dins del nostre vocabulari, no? com, com dir, mira, ens podeu dir el que vulgueu, que a nosaltres ens és igual. No? I hi ha tot aquest ritme de, de festa, de, de passar-ho bé, de, de, sobretot de celebrar. No? I en aquest sentit vam, vam venir les xanclets, val? El, el grup de, de paròdia, que fan paròdies, i llavors els hi vam muntar un escenari i vam muntar un show de la muerte. On, realment vam aconseguir el, el que preteníem amb, a, amb l'eix de la igualtat. No? Vam aconseguir que famílies hetero, monoparentals, de qualsevol tipus de famílies estaven allà disfrutant de l'espectacle, igual que tothom. La gent no volia escoltar els parlaments, la gent volia més festa. Realment som un col·lectiu que ens agrada molt la festa, ens agrada molt celebrar, però també ens importen molt els nostres drets i volem que se'n respecti.